Ara estem amb el Marcelo Desvalls, el director de la finca Viladejobs, un espai ubicat al mateix municipi. Marcelo, quins són els orígens de la finca? Doncs mira, jo sempre dic que m'aprofito una mica d'una propietat, d'una finca que té molta història. Potser jo sempre explico aquests 1000 anys d'història de Viladejobs des que va haver-hi la Reconquista, la terra aquesta que va ser la terra fronterera entre el món cristià i el món musulmà, i els primers propietaris de Viladejobs va ser l'ordre de l'Hospital de Sant Juan de Jerusalén, una ordre religiosa però una ordre templària i militar, que sempre estava en aquestes terres frontereres. Aquesta ordre va estar aquí a Viladejobs durant segles i va ser una ordre que al 1825, amb la desamortització de Mendizábal, va desaparèixer i va passar a mans de la gent que treballava la terra, en aquest cas aquests dos masovers que n'hi havia a Viladejobs, que era Can Fontanet de la Bassa i la família Torres i Baixes. I això fins a l'any 1825. A partir del 1925, que era abans de la filoxera, es va constituir la bodega, el celler aquest que es va crear el 1877, i des del 1877 s'ha estat fent vins ininterrompidament fins a l'any 1870, que és quan es va morir el meu avi, i es va tancar aquest celler. Fins a l'any 1994-95, que jo vaig arribar aquí i vaig començar a fer els vins al projecte que nosaltres coneixem de Finca Viladejobs. Us identifiqueu amb els vins del massís del Garraf. Quina singularitat tenen? Bueno, clar que ens identifiquem perquè el massís del Garraf té una gran virtut, que és això. Aquest paisatge geològic extraordinari, amb aquesta pedra calcària que és espectacular, i el que té el massís del Garraf és aquesta placa tectònica que fa 50 milions d'anys va esclatar, va xocar i van sortir aquestes muntanyes, en el qual, si realment tanquem els ulls i a qualsevol persona de Catalunya li diem on està el massís del Garraf, ell, al cervell, hi trobarà aquestes muntanyes, aquesta part dura del massís del Garraf, en el qual està clar que això dona una tipicitat. Vins ecològics, una aposta o una filosofia? Vins ecològics és completament una aposta. Per mi, vins ecològic no és solament una eina de màrqueting, sinó des del 2004, que nosaltres vam declarar tot Viladejobs, tota la viticultura de Viladejobs des del punt de vista d'ecologia, però per mi ecològic vol dir respectar el medi ambient, respectar el paisatge. Vol dir que quan tenim dinerets i tenim temps, arreglem aquestes marxes de pedra seca, hem restaurat totes les barraques de pedra seca que hi ha a Viladejobs, però sobretot el tema de l'arquitectura. Per mi, ecològic és sobretot també totes les cases que hem anat restaurant i rehabilitant, hem anat buscant els materials antics perquè l'estètica sigui la mateixa que fa 150 anys. Això vol dir que jo m'aprofito d'explicar aquesta història de fa 1000 anys, però al mateix temps jo, com tu i com totes les persones, passarem. I jo el que vull és que d'aquí 50, 60, 100 anys el legado que estigui, o sigui que Viladejobs es conserve igual que jo quan vaig agafar aquest testimoni. Marcelo, què podem trobar a la finca Viladejobs? Viladejobs ha estat vinculat a lo que és el Castell d'Olèrdola i com a situació estratègica el Castell d'Olèrdola està plena d'història. Per tant, aquesta propietat o aquest terreny dintre del massís del Garraf, el podeu trobar, sobretot és paisatge, història i cultura. I quines activitats enoturístiques oferiu? Nosaltres jo fa anys, jo m'he dedicat sempre al vi, però des de fa ara 3 anys he estat una mica desenvolupant el concepte d'enoturisme a Viladejobs. El d'enoturisme de Viladejobs no és tant un celler i explicar com es fa el vi o on estan, quins dipòsits n'hi ha dintre del celler, sinó sobretot explicar la història d'aquests 1000 anys d'història de Viladejobs. I després tenim el museu aquest, el centre d'interpretació de la família Desvalls, com ha estat arraigada a la història de Catalunya.